Hola a totes i a tots. En el 6è episodi de la segona temporada de Qui no me vol ser, ens detenim en la Primera Guerra Mundial, un moment històric que va posar a prova els postulats pacifistes de l'esquerra europea i la valenta postura que va adoptar Rosa Luxemburg, que li va valdre anys de presó i el seu assassinat. Qui va ser Rosa Luxemburg? Una revolucionària, una agitadora, una aguda polemista, una irreverent, una dirigent política d'àmbit mundial, amb una vida marcada per les guerres i les revolucions. A més, Rosa era dona, jueva, discapacitada físicament, estrangera i revolucionària en un món dominat per homes. Va néixer a Polònia 2 setmanes després que es proclamara el primer govern obrer de la història, la Comuna de París. Als seus 16 anys ja estava sensibilitzada per l'opressió i la misèria que vivia el seu país i va decidir militar en el partit polonès marxista. Perseguida pel tsarisme rus, comença el seu recorregut immigrant, s'exilia en Zurich i ingressa en la universitat, prohibida en el seu país per a les dones. Allí coneix els principals dirigents socialistes també exiliats i qui va ser el seu company durant gran part de la seva vida, Leo Jogiches, amb el qual funda el Partit Socialdemòcrata polonès. Als 27 anys es trasllada a Alemanya. Es casa per aconseguir la ciutadania. Ingressa en la socialdemocràcia alemana, el partit marxista més gran i influent d'Europa i del món, i es converteix en una dels seus dirigents més joves. És delegada de la Segona Internacional representant als partits socialdemòcrates d'Alemanya i Polònia. En 1898 escriu Reforma o Revolució, on polemitza amb Bernstein, un dels dirigents més importants de la socialdemocràcia, que va revisar la teoria marxista, proposant una reforma gradual del capitalisme. Rosa afirma que les reformes poden millorar la vida dels treballadors i fomentar la seva mobilització, però són un fre sense la perspectiva de la superació del capitalisme. Ingressa a la presó per manifestar el seu suport a la Revolució Russa de 1905. En eixir, se'n va a Varsòvia, on des de la clandestinitat desplega una intensa activitat de formació i mobilització. Rosa creia profundament en la capacitat revolucionària del proletariat, en la vaga general de masses, on el partit juga un rol actiu, però no substitueix el moviment. Confiava en les masses en acció, enfront del conservadorisme polític de la socialdemocràcia alemanya, que es limitaba al treball sindical y a la participación electoral. La emancipación de la clase trabajadora solo puede ser el resultado de la labor de la propia clase trabajadora. Y no entendemos por clase trabajadora el liderazgo fuerte de unos pocos del partido. Nos referimos a la masa proletaria educada actuando en su propio nombre. Cada paso adelante en la lucha de la clase trabajadora por su propia emancipación debe suponer además la independencia intelectual creciente de las masas, su propia activación y su autodeterminación e iniciativa. Rosa es guanya l'odi de tota la burguesia, que l'anomena la polonesa sanguinària, i la mana a presó diverses vegades. També ha de suportar el maltractament i la burla dels propis dirigents socialdemòcrates que la menyspreen per ser dona i per les seues postures radicals. Va ser amiga i companya de Clara Zetkin, dirigent de la secció femenina del Partit Socialdemòcrata alemany, que va proposar instaurar el 8 de març com a Dia Internacional de la Dona. Però va ser Rosa Luxemburg feminista? Rosa no va voler ocupar-se de la qüestió de la dona com esperaven molts dels seus camarades. Va rebutjar restringir-se a aquesta àrea, perquè ho interpretava com una maniobra per apartar-la del centre del debat, en tractar-se d'una contrincant molt decidida i molt ben formada. No va mostrar inclinació cap a activitats de reivindicació feminista. No va teoritzar sobre feminisme, però va ser una pionera. Va viure d'acord amb les reivindicacions més contemporànies d'una feminista. Per a ella, una dona no tenia per què triar entre la vida pública i la privada,
era inqüestionable el seu dret a la participació política, a aconseguir una independència econòmica per a prendre les seues pròpies decisions. I va triar el tipus de relacions personals que desitjava mantindre, al marge de qualsevol convencionalisme. L'autenticitat amb la qual intenta viure aquestes relacions va xocar amb el puritanisme de la moral burguesa d'aquell moment, fins i tot dins del seu propi partit. Què va fer Rosa Luxemburg en la Primera Guerra Mundial? Va ser la principal defensora de la pau, entesa com la fraternitat dels treballadors de tot el món. La conversió de la guerra entre pobles en una revolució contra els poderosos. Das war die männliche Sprache des französischen Proletariats. Und ich hoffe, auch das Deutsche wird den Mut haben zu sagen, kein Krieg gegen unseren Willen. Kein Krieg gegen unseren Willen. Die einzige Man hat im Zusammenhang mit der Frage des Krieges den Massenstreik erörtert. Schon der Brüsseler Kongress der Internationale 1868 weist auf praktische Maßnahmen zur Verhinderung des Krieges hin. Dass nämlich die Gesellschaft in der Tat nicht leben könnte, wenn die Produktion eine Zeit lang aussetzt. Dass die arbeitenden Klassen, die beinahe allein zum militärischen Dienst herangezogen werden, daher nur mit der Arbeit einzuhalten brauchen, um den persönlich vorgehenden despotischen Regierungen die Unternehmen unmöglich zu machen. En 1914 es va posar a la votació dels crèdits de guerra per a Alemanya, al contrari del que va fer els diputats de la socialdemocràcia, que van enviar els joves obrers a una carnisseria imperialista que només defensava els interessos de la casta militar i la burgesia. Alle haben zugestimmt, ohne Ausnahme. Die Kriegskredite sind bewilligt. Sicher. Franzosen und Belgier. Dürfen wir die Vaterlandsliebe nicht nur den Rechten überlassen, das würden die Arbeiter nicht verstehen. Das wäre nicht passiert, wenn August noch gelebt hätte. Mich haben Sie einen Vaterlandsverräter genannt. Kautsky? 2 seiner Söhne sind eingezogen. Ihm fiel dazu nichts Besseres ein, als in solch schlimmen Zeiten muss jeder sein Kreuz zu tragen wissen. Wir werden Ihnen schon zeigen, dass auch Sozialisten fürs Vaterland zu sterben müssen. Rosa, Clara Zetkin i Karl Liebknecht van militar ferventment per la pau i van denunciar la traïció del Partit Socialdemòcrata. ¿Qué ocurrió en Alemania cuando se presentó la gran prueba histórica? La caída más grande, el peor colapso posible. En ningún lugar estuvo la organización del proletariado más al servicio del imperialismo. En ninguna parte el estado de sitio pudo mantenerse con tan mínima resistencia, ni la prensa tan amordazada, la opinión pública tan sofocada y la lucha de clases económica y política tan abandonada como en Alemania. Pero la socialdemocracia alemana no suponía únicamente una poderosa vanguardia de la internacional, sino que era también su cerebro. In den Herzen dieser Jungen lebt, wird in der schmutzigen Flut des Chauvinismus und des Völkerhasses versinken. Sie alle werden dem Moloch Kapital geopfert. Zetkin, que va perdre el seu fill en la guerra, va llançar una crida a les dones socialistes convocant la tercera conferència internacional al març de 1915, on es van reunir dones socialistes de 8 països europeus. Així, la guerra imperialista va ser condemnada amb la consigna «Guerra a la guerra». Per això, va ser empresonada aquest mateix any, al costat de Rosa, i després expulsada del Partit Socialdemòcrata alemany. La carne de cañón cargada en trenes, entre aclamaciones patrióticas, en agosto y septiembre. Se pudre ahora en Bélgica, los Vosgos y Masuria, en cementerios de los que brotan los beneficios de forma exuberante. En aquest context de total hostilitat, Rosa organitza amb Liebknecht la fracció Espartaco, dins del seu partit, que posteriorment va donar origen al Partit Comunista Alemany. Segur que coneixes la Revolució Russa, però et sona la Revolució a Alemanya? Des de la presó, Rosa recolza els bolxevics durant la Revolució Russa de 1917. En 1218, acabada la guerra, esclata la revolució en Alemanya. El proletariat més gran i millor organitzat d'Europa es posa en peus i organitza una imponent vaga general
que paralitza les principals ciutats del país. Sorgeixen consells d'obrers i soldat a l'estil dels soviets russos. Rosa, acabada d'eixir de la presó, dona suport a la revolta, malgrat dels seus dubtes sobre la lluita armada i la maduresa del moviment revolucionari. Das ist nicht für eine Frau, das ist nicht für Sie, Frau Doktor. Angenommen, ihr schafft es hier. Angenommen, wir halten ganz Berlin. Was passiert denn in Ostdeutschland, in Hamburg, im Bayerischen Wald, in der Ruhr? Wie ich Sie kenne, rühren sich ein wenig. Ja, weil wir noch eine einheitliche Organisation gibt. Die meisten sind noch nicht so weit wie ihr. Es geht aber nur in ganz Deutschland oder gar nicht. Die Russen waren bestimmt nicht weiter. Und Lenin hat doch gesiegt. Ja, aber wir sind hier nicht in Russland. Siege werden nur durch Niederlagen erkämpft. Das haben Sie doch geschrieben. Aber Sie müssen doch nicht gleich mit eurem Leben erkämpft werden. Ja. La socialdemocràcia, ara en el govern, esclafa militarment la revolució. I el 15 de febrer de 1919, soldats socialdemòcrates assassinen a Karl Liebknecht i a Rosa Luxemburg, llançant el seu cos al canal. És el colp decisiu a la revolució del proletariat alemany i a la lluita emancipadora de la humanitat. Com era Rosa en l'àmbit personal? L'amor a la vida, fins i tot en temps de guerra i revolució, era molt potent en Rosa. A més de la història, l'economia, la teoria política, li interessava la naturalesa, l'art, la literatura, la música. I la seva vida sentimental va ser rica, encara que no sempre feliç. Va trencar els estrets moldes de la seva època i va intentar ser fidel als seus propis desitjos i conviccions. La vida ha sido siempre así, y todo forma parte de ella. Los dolores, las separaciones, las nostalgias. Hay que saber aceptarla en bloque, tal y como es, y encontrar en todo sentido y belleza. Así lo hago yo. Y no por una sabiduría adquirida artificialmente a fuerza de reflexión, sino sencillamente porque es así mi modo de ser. En todo momento hay que vivir la vida de forma que implique, que comprometa a la personalidad toda entera, como una vela que arde por ambos extremos. Así ha de ser siempre la existencia. S'emocionava fins a l'èxtasi davant cada bri de bellesa, amistat o amor. I encara així va ser capaç d'entregar la seva vida per a millorar la de les persones més vulnerables. Salvant les distàncies, la guerra actual entre Rússia i Ucrània té més paral·lelismes amb la Primera que amb la Segona Guerra Mundial. Malgrat l'artilleria propagandística desplegada, no assistim a un xoc de dues concepcions del món, feixisme contra democràcia. Hauptet! Der gegenseitige Kampf liege in der Natur des Menschen. Wer nicht rüste, laufe Gefahr, die Beute des Nachbarn zu werden. Wir sind anderer Meinung. Die Völker können und sollen in Frieden zusammenleben. Patim l'enfrontament entre dos blocs en decadència, l'imperi americà i l'intent de resurrecció de l'imperi rus. Tots dos dirigits per mostres tan autoritaris i violents com mediocres, Trump i Putin. El poble rus i el poble ucraïnès sols posen la ruïna i els morts. I com en la Primera Guerra Mundial, només n'hi ha una eixida ètica, aquella per la qual va donar la vida Rosa Luxemburg. Una imparable mobilització de la gent per la pau i la justícia que obliga els governs a posar fi a aquesta botxeria. Um erst eine Gesellschaftsordnung wahrzumachen, die des Menschengeschlechts würdig ist. Eine Gesellschaft, die keine Ausbeutung des Menschen durch den Menschen kennt, die keinen Völkermord kennt. Eine Gesellschaft, die die Ideale sowohl der ältesten Religionsstifter als auch der größten Philosophen der Menschheit verwirklichen wird, um diesen Tag, der anbricht, herbeizuführen, so schnell wie möglich. Dazu müssen wir unsere äußersten Kräfte einsetzen, zum Trotz aller Staatsanwälte und zum Trotze aller militärischen Macht. Si t'ha semblat interessant aquest episodi, comparteix-ho en les xarxes socials. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies per la teua atenció.